La part de les matemàtiques a què em dedico són les equacions en derivades parcials. Són equacions que, bàsicament, es fan servir a la física des de fa 200 anys i actualment es fan servir en totes les enginyeries, en finances, en biologia, a totes les ciències, bàsicament, i enginyeries, es fan servir aquestes equacions. Són equacions diferencials. Coses de finances, que és el preu de les accions americanes, o el gel que es desfà, en física, per un matemàtic, són exactament la mateixa equació. Em dic Xavier Ros i sóc matemàtic i actualment treballo a la Universitat de Zuric. Els matemàtics el que fem, i en particular el que faig jo amb la meva investigació, és intentar entendre aquestes equacions des d'un punt de vista teòric. També té un punt molt positiu, que és que viatgem molt, és molt col·laboratiu, acabes parlant amb molta gent diferent, gent d'aquí, d'Estats Units, d'Austràlia, he anat fins i tot a Senegal a fer classes de matemàtiques, d'estudiants de doctorat, vull dir, hi ha molta varietat, diguéssim, dins d'aquesta feina. Matemàtica, anàlisi, paciència, lògica, ciència. Vaig estudiar a Barcelona i després em vaig quedar aquí mateix a fer el doctorat. Vaig fer el doctorat a la Politècnica i un cop vaig acabar el doctorat vaig anar als Estats Units. Vaig estar 3 anys de postdoc a Austin i després ara porto 2 anys a Zuric, on soc professor de la Universitat de Zuric. L'energia, el funcional d'energia, és la integral a l'òmega de... Per la matemàtica té una part bonica i també alhora té una part molt útil. Llavors, és la combinació d'aquestes dues coses la fa molt atractiva. Alhora, fer investigació en matemàtiques, que quan descobreixes una cosa nova, pot ser, si és una cosa important, estàs fent una contribució al coneixement científic general, diguéssim. Això és bastant gratificant. Però, per altra banda, també estàs fent de professor amb alumnes, amb estudiants de doctorat, i això també, també és gratificant, perquè veus que si ho fas bé t'ho agraeixen i veus com creixen. Xavi és himself as a... I like really these lectures to follow them because it takes a lot of time explaining and it's important that we get it and it's always very calm and one can always ask questions. For sure he's a very competent mathematician and it's probably the most competent I've worked with. Els joves investigadors de tot arreu en general, que viatgin i vagin a altres universitats i després, si volen, doncs ja tornaran. Crec que és millor això que no intentar que es quedin allà sempre al mateix lloc. Viatjar i veure altres coses sempre és molt positiu. Doncs ara, mirant la ciutat de Zuric, aquí amb aquest paisatge, la primera equació que em ve al cap és la que modelaria els núvols. Els fluids, equacions dels fluids, perquè veig els llacs allà. L'equació de la calor, pel vent, també són equacions dels fluids. Doncs d'aquí 10-15 anys m'imagino sent professor o investigador a Barcelona, probablement, ja ho veurem. De moment estic a Zuric, i molt bé, però sí que segurament m'agradaria tornar i m'imagino això, estant a Barcelona i sent matemàtic. Fundación Princesa de Girona. Siempre con los jóvenes.